Hola, mans de l'art. De la sala del 300 CNS passem a la del gòtic internacional i entrem així en el 400 amb el visionat de l'adoració dels mags de Gentil da Fabriano. Comencem per un seguit de problemes i de preguntes que ens han de permetre respondre a la qüestió: per què als inicis del Renaixement es pot donar a Florència, al costat d'obres de Masaccio, una de les obres més representatives del gòtic internacional? A més d'analitzar el que codifica l'estil gòtic internacional, haurem de resoldre l'aparent contradicció que planteja el fet que Gentil da Fabriano utilitzi el gòtic internacional per a la part central del retaule i, per contra, faci servir els codis de Masaccio per a la predel·la. L'existència d'aquesta diversa tipologia de codis ens obliga a demanar-nos què fa que una obra sigui renaixentista: l'època, l'any en què fou realitzada, la tècnica, el tema, la forma, el color, el dibuix, l'adequació a la ideologia dominant o la lluita contra aquesta ideologia, el client. O bé, amb d'altres paraules, només hi ha una única manera de ser del seu temps? I per què uns opten per la simplicitat i la racionalitat, un espai i un volum mesurables i quantificables, i els altres per la confusió i l'irracionalisme, un espai i un volum metafísics i transcendents? I per què, en paral·lel a Masaccio, pot donar-se un fra angèlic, un Uccello al costat de Filippo Lippi, un Botticelli al costat de Mantegna? Els temes de les obres d'art mai són escollits sense un motiu. En una societat de grans banquers, l'adoració dels mags al·ludeix a l'homenatge dels poderosos de la terra al Déu nascut en la pobresa, però també al favor de Déu per a qui, dotat de tants béns, els inverteix en finalitats santes. Per què, doncs, financia tantes imatges religioses al sector més ric de la ciutat? Passem ara a la fitxa tècnica. L'adoració dels mags de Gentil da Fabriano és una pintura al tremp, plata i or sobre taula, amb un elaborat marc tallat de fusta daurada, en gran part original, i és considerada una de les obres més representatives del gòtic internacional a Itàlia. Està signada i datada al 1423 pel propi artista a la motllura superior de la predel·la. Segons el Catasto florentí del 1427, Palla di Noferi Strozzi era el ciutadà més ric de la ciutat. Li va encarregar el retaule a Gentile tan aviat com aquest va arribar a Florència, allotjat a la mateixa casa dels Strozzi al 1420. I estava destinat a la nova capella de l'església de Santa Trinità, que Lorenzo Ghiberti estava acabant en aquells anys, on hi havia previst també la creació d'una biblioteca pública amb volums grecs i llatins. Es tracta, doncs, d'un retaule que està pensat per ser ubicat en un lloc públic i no com a devoció privada. El pintor va posar al servei del seu client l'art de les corts, com per a indicar que la riquesa és una mena de principat. Finalitzada 3 anys més tard, la pintura era una clara expressió de la cultura internacional llavors dominant, encara que ja es coneixien els experiments renaixentistes de Masaccio i de Brunelleschi. Es coneix el document del pagament, on queda palès que es tractava d'una obra molt cara, 30.000 florins. Molt s'ha discutit sobre l'elecció de Palla Strozzi, ben educat, refinat, humanista, amant de la cultura grega i rival dels Medici, d'una obra d'estil internacional en lloc d'una més avançada a l'estil renaixentista. Però, en termes de distinció de Bourdieu, sembla clar que la seva posició de classe està a la base d'aquesta elecció. Aquest retaule palesa, doncs, un gust refinat i aristocràtic, resolt pictòricament amb colors brillants combinats amb un criteri quasi heràldic.
El 1812 se li va treure la predel·la amb la presentació al temple, que des de llavors ha estat al Museu del Louvre, la que hi ha als Uffizi és una còpia. Entrem ara a la descripció o anàlisi iconogràfica. El retaule no representa una sola escena, sinó que explica tot el recorregut dels tres savis d'Orient que van seguint l'estrella fins a arribar a la cova del naixement. La pintura de Gentile da Fabriano no és una composició geomètricament construïda. S'ha de llegir com si fos el text d'un conte, començant a la part superior esquerra, on els tres reis mags, vestits d'or, observen l'estrella que han de seguir des del capdamunt del Vettore, una muntanya a la frontera entre Umbria i les Marques a la Itàlia central, que forma part de les muntanyes sibil·lines i queda al Parc Nacional dels Monts Sibil·lins, representat com un penya-segat amb vistes al mar. La comitiva comença a moure's i arriba a la lluneta central, prop de la ciutat de Jerusalem, pintada en un pintoresc paisatge de camps i boscos plens de flors, i al fons s'hi veu l'entrada de la ciutat. La comitiva reapareix per la dreta i ocupa tota la meitat inferior de la pintura. A l'esquerra hi ha el punt d'arribada de la cova del naixement, damunt la qual s'hi ha posat l'estel brillant i on hi ha el bou i l'ase al pessebre. A l'abric d'una cabana en ruïnes hi trobem Sant Josep, la Mare de Déu asseguda, amb el nen i dues serventes. Davant del nen s'estan agenollant els tres reis mags. El primer, el més gran, ja ha posat la corona als peus de la Sagrada Família i està prostrat per rebre la benedicció del nen. El seu regal ja està a les mans de les serventes. El segon, d'edat madura, es posa la gatzoneta i amb la mà dreta s'està traient la corona, mentre que la seva mà esquerra sosté el calze d'or que és el seu present. El tercer tot just acaba de baixar del seu cavall. Un serf li està traient els esperons, però amb la mirada s'adreça al nen i té a la mà un flascó d'or per donar-li. Els tres reis mags, tot i la font bíblica que vol que els tres siguin vells, estan representats en les tres edats de l'home, com ja havia fet Giotto: joventut, maduresa i bellesa. Les seves robes són d'un luxe increïble, amb fins brocats d'or, barrets brillants i cinturons amb incrustacions fetes amb el punxó. Darrere d'ells, en posició central, hi ha el retrat de dos personatges molt recognoscibles. L'home amb un falcó a la mà, amb el vestit més ric, després del dels reis, una roba amb dissenys vegetals però sense daurar, és el comitent Paolo Strozzi, o potser el seu pare Onofre, mentre que el del seu costat, mirant cap a l'espectador, és probablement el seu fill primogènit Lorenzo, o el propi Paolo Strozzi. Tot i que Vasari indicava que era un autorretrat de Gentile, però és poc probable en una posició tan prominent. El consell que l'artista podia pintar el seu autorretrat mirant l'espectador és més tardant i apareix a l'obra de Leo Battista Alberti. Molts animals dinamitzen l'escena a partir del grup de cavalls que, espantats per un lleopard, creen un moviment de línies centrífugues. A sota hi ha un gos llebrer, representat amb precisió naturalista, que s'estira entre les potes d'un cavall amb un magnífic collaret d'or fet amb relleu. Més enrere hi ha un altre lleopard, un dromedari, dos micos, un falcó volant i altres aus que creen un viu mostrari exòtic. Rere els personatges de la comitiva destaquen nombrosos servidors, entre ells un a primer pla que sosté l'espasa d'un dels reis i porta una banda a l'espatlla gravada en lletres d'or i caràcters cúfics. El retaule està emmarcat per una rica estructura de fusta daurada que mescla el gòtic de Siena amb el renaixement florentí. Els tres vèrtexs estan decorats amb un tondo,
al centre i dos profetes ajaguts als costats, mentre que pel damunt hi ha un estol de querubins. A l'esquerra hi trobem l'àngel anunciador en el tondo, Ezequiel i Miquees. En el centre, el Salvador Beneín en el tondo, Moisès i el rei David. A la dreta, l'Anunciació de Maria en el tondo, Baruc i Isaías. Seguint a Carlo Argan, diu, per arribar fins a la cabana de Crist, els tres reis han interromput la seva cacera. Han arribat amb el seu seguici de gentilhomes, batedors, falconers, cavalls i gossos. El seguici dona diverses voltes en un paisatge que es desplega fins a omplir tot el quadre, i la naturalesa desvetlla la varietat infinita de les seves aparences. El naixement de Crist esdevé una graciosa faula naturalista i l'homenatge dels sobirans una festa de cort. Tot està alentit, prolongat, assaborit. La línia descriu amb cura i sense insistència com tement trencar les coses. Els colors estan concertats com les veus d'una orquestra. La llum, que perla les formes com una ruixada de plata, és gairebé un homenatge de la naturalesa a la vella societat. Aquesta adoració dels mags, excepcionalment rica, és una il·lustració de la vida cavalleresca i en particular de la casa. Integren la pintura una inacabable processó de luxosos cortesans que van de cacera amb cavalls magníficament ormejats, gossos i falcons. Completament inèdit a Florència, resultaria el to de la desfilada, que s'assembla més a un grup d'aristòcrates elegants en una expedició de caça que a una escena religiosa. El caràcter cavallerès d'aquestes figures queda subratllat tant que fins i tot en el moment d'oferir els presents, un dels reis deixa que un escuder li tregui els esperons, imitant un motiu similar de Simone Martini a Sant Martí investit cavaller. La meticulosa descripció de les robes delectaria sens dubte a l'aristocratitzant classe burgesa. Així, el gust en pintura per la indumentària contemporània, que havia fet la seva aparició durant el període democràtic, vers el 1350-1370, es va continuar i intensificar en aquest temps, concentrant-se en les modes sumptuoses a la manera gòtica i aristocràtica dels rics. Fins i tot la Mare de Déu té el seu seguici, dues dames d'honor. Arribem finalment a les diverses lectures i interpretacions de l'obra. Per què un sector de la rica classe comerciant florentina va optar per encarregar obres estilísticament escrites al gòtic internacional? Com ja s'ha comentat en anteriors vídeos, després de foragitar l'aristocràcia del poder polític a finals del segle XIII, una elit comerciant, els Medici, els Strozzi, els Albizzi, els Bardi, els Pazzi, va governar Florència com una república burgesa fins al segle XVI. Molt més riques que la majoria dels nobles, aquestes famílies de banquers podien donar-se el luxe de viure com aristòcrates. Invertien en palaus i en finques feudals i en un estil de vida cortesà. Fins a la dècada del 1470, van mantenir la major part del seu luxós estil de vida a nivell privat, d'acord amb els valors republicans de Florència, que elogiaven la burgesa moderació i la senzillesa i alhora condemnaven l'extravagància cortesana com a ruïnosa, arrogant, immoral i empobridora. Palla Strozzi, l'home més ric de Florència i patró de Gentile, va dilapidar la seva herència vivint molt per sobre dels seus mitjans. Va invertir pròdigament en dots per assegurar esposos rics per a les seves filles, en casaments, funerals i una tomba de marbre per al seu pare, en llibres, objectes de luxe escrits a mà en aquell moment, en el patrocini humanista i en la capella de la família, on la família podia fer publicitat de la seva riquesa, generositat, esperit cívic i pietat tota l'hora.
Amb pèrdues comercials acumulades, el capital net dels Strozzi va caure de 101.422 florins al 1.427 a 39.142 al 1.433, i va haver de demanar préstec als altres banquers florentins. Una de les majors despeses fou aquesta adoració dels mags, penjat a l'església de l'Orde de Vallombrosa, dedicada, curiosament, a la pobresa i la caritat. Les elites burgeses riques també cobejaven altres formes de la condició de noble, com la pertinença als ordes nobiliaris. Palla Strozzi va ser un destacat membre de l'exclusiva Orde de l'Esperó Daurat, el primer orde de cavalleria establert pel papat, que estava limitat a 100 cavallers seleccionats segons els mèrits i no la sang. Igual que les famílies dels comerciants més rics, els Strozzi van comprar una capella privada a la seva església parroquial, Santa Trinità, com un lloc per a l'enterrament i la commemoració de la família. L'església, en ruïnes, formava part d'un complex monàstic de l'Orde de Vallombrosa. Al 1383, els monjos van aconseguir de l'Ajuntament fons públics per a reconstruir l'església. Les famílies locals, que va finançar aquest projecte, va rebre els drets de capelles privades que omplen la nau i el creuer. A canvi del finançament per a la reconstrucció de l'hospital adjunt, el pare de Palla Strozzi va rebre els drets per construir una capella privada a la sagristia i la va dotar de les misses privades, com era costum. Aquesta capella va ser acabada el 1405. Després que el pare de Palla morís el 1418, es va fer càrrec del projecte mitjançant el finançament d'una gran tomba d'estil gòtic tardà de marbre per al seu pare, executada per Ghiberti, una elaborada portada gòtica de marbre i bancs de fusta decorats amb incrustacions. Al 1420 va fer venir el pintor de la cort del nord d'Itàlia, Gentile da Fabriano, per a pintar el gran retaule per a la capella de l'hospital. En aquest moment, Gentile era el màxim exponent d'un estil molt ornamentat, el gòtic tardà, popular en totes les corts europees. Fins i tot després que fou exiliat, Palla Strozzi va continuar invertint en la decoració de la seva capella mitjançant la contractació de Fra Angelic per a pintar un altre retaule per a Santa Trinità. Quins significats religiosos, socials i cívics porten implícit la temàtica de l'adoració dels mags? Es tracta d'una festa central en el calendari catòlic, l'Epifania, el 6 de gener, quan Crist es va donar a conèixer el món. Ja a l'època cristiana primitiva, l'adoració dels mags era comuna en les tombes, com una al·legoria del viatge terrenal de l'ànima al paradís. El tema també tenia un significat civil en la Florència del segle XV, gràcies al paper exercit per la Companyia dels Mags, una confraria religiosa o grup laic dedicat a promoure el culte als Reis Mags. Amb el permís i el finançament de la ciutat, la Companyia dels Mags, Companyia dei Maghi, celebrava un festival de luxe i públic cada 5 anys en el dia de la festa de l'Epifania. Com la confraria més prestigiosa de la ciutat, la companyia va atreure els membres de les elites financeres i polítiques de la ciutat, incloent-hi a Palla Strozzi. Ells van ajudar a finançar la festa i disfressar-se com els Reis Mags o membres del seu seguici en la gran processó que escenificava el viatge dels mags de Jerusalem, representat per l'Ajuntament, a Betlem, representat per l'Església dels Dominics de Sant Marc, on la companyia tenia la seva base. No és sorprenent que els clients rics tinguessin els seus retrats inclosos en les pintures de l'adoració o processó dels mags. Gentile va incloure el pare de Palla, Onofre, com un vell entrenador de falcons, Strozziere en italià, just darrere del rei jove. El de la seva dreta, amb un barret vermell, és segurament el propi Palla Strozzi. 40 anys més tard, Gozzoli va incloure dotzenes de retrats dels Medici i els seus associats a la processó dels mags pintat per a la capella privada dels Medici en el seu nou palau.
I el 1481, Botticelli va representar tres generacions de Medici al 1481 en la seva Adoració dels Mags. Si bé l'Adoració dels Mags representava la virtut cristiana fonamental de la caritat, especialment apreciada per l'Orde de Vallombrosa, també rebia una atenció especial per les elites burgeses. En les representacions de l'Adoració dels Mags, la riquesa problemàtica de la classe mercantil podia trobar legitimitat en l'exemple piadós establert pels reis bíblics que van donar els seus béns preciosos al nen Jesús. La més cara representació artística, la més visible transferència pietosa de la riquesa del patró a l'Església. Si tot patrocini religiós es realitzava per a santificar i netejar la riquesa burgesa, l'Adoració dels Mags va ser l'únic tema religiós que en realitat representa la donació de diners a Déu. Fins i tot, sense la inclusió de retrats, el patró no va ser mai gaire lluny de la ment de l'espectador contemporani, sobretot quan Gentile incluïa l'escut d'armes de Pala Strozzi a les dues cantonades inferiors del retaule. En el cas d'un banquer que també era un erudit humanista com Pala Strozzi, el patró es pot associar en dos nivells amb els mags. Durant els primers 8 segles del cristianisme, eren coneguts com a savis en comptes de reis i van continuar sent coneguts com a grans filòsofs fins al Renaixement. Observant aquesta adoració, es percep que la fragmentació de la unitat del tema i la no massa clara interrelació espacial entre les figures donaven una impressió més aviat bidimensional. El detallisme és excepcional i s'aguditza en la descripció de les robes, però també els animals manifesten la dedicació al detall. Sembla haver estudiat les flors amb especial exactitud. Certs efectes de llum en el paisatge estan també delicadament calculats i, tanmateix, aquesta fruïció paisatgística no va impedir que l'artista posés en el fons un cel daurat. Per tant, el general i minuciós tractament del detall no fa diferències entre fons i primer terme, perquè és precisament aquest realisme en el detall el que en aquest període és típic de l'estil gòtic tardà, feudal i cortesà. El naturalisme esdevé aquí detallisme, impedint la realització d'una composició concentrada i impossibilitant la construcció de les figures com a unitats orgàniques reals. La manca de claretat corpòria de les figures i el seu delicat colorit s'agermanen bé amb la seva elegant silueta i amb el seu ritme suau i lineal, elements expressius encara del gòtic formal del gòtic. La forma tradicional d'estudiar l'art ens diria que Gentile da Fabriano no tenia cap interès especial a plasmar l'espai i el volum, atès que només li interessava la pura elegància de les formes, reduint-les a la seva més estricta representació dibuixística. Per contra, Masaccio i Masolini sí que centraven la seva investigació en l'espai i el volum. Per tant, pinten com pinten perquè és com saben i volen pintar. És així? Però donem una simple ullada a aquest petit quadre que pertany a la predel·la del tríptic Quaratesi, pintat només 2 anys després del retaule de l'Adoració dels Mags. Qui ho diria que no tenia interès a construir l'espai i pel volum dels cossos? Tornem ara a l'adoració. Segons Pau Hills, a la taula principal, les descripcions de la textura estan separades dels efectes lumínics i la llum de l'estrella sobre la cova resulta poc convincent com a font de llum de l'escena que s'està desenvolupant en primer pla, perquè l'atenció de l'artista està concentrada en la imitació perfecta de la textura de les superfícies. Els vestits de sumptuosos brocats dels tres reis han estat aconseguits amb un treball intens de punxó, de l'estriat i d'un envernissat parcial de l'or brunyit i el full de plata. Les corones i les gualdrapes s'han col·locat a la superfície amb un pastillo daurat. En determinats llocs, el teixit de la roba
s'ha aconseguit fil a fil, estriant la superfície, i una imitació semblant dels materials de les teles crea tot un seguit de zones que semblen independents de la llum pictòrica, però que estan condicionades per la caiguda de la llum sobre la superfície de la taula i per l'angle del punt de vista de l'espectador. La textura real de les superfícies nega els efectes atmosfèrics de la distància, no només pel que fa a la tonalitat, sinó també pel grau en què els detalls resulten visibles, pel que les parts daurades de l'espatlla de la figura vestida de vermell situada al darrere del grup, treballades amb punxó, es destaquen cap endavant en contradicció absoluta amb la seva posició real en l'espai. No obstant això, hi ha determinades zones que reconcilien la superfície reflectora i la llum pictòrica. El toc de llum que trobem a la pell del coll i de l'espatlla de la llevadora de l'extrema esquerra es continua a través del seu vestit vermell mitjançant punts daurats aplicats amb mordent. Sense variar per res la seva intensitat, el vermelló és modelat només amb una col·locació selectiva de reflectors d'or. Engany que permet a Gentile modelar al mateix temps que conservar els cridaners contrastos dels colors locals. En aquest entramat d'analogies de disseny i llum dins de l'acurada composició de la pintura, Gentile revela una sensibilitat d'un ordre superior envers el món visual, bastant apartada de la que se solia tenir a la Toscana, d'un caràcter molt més conceptual i monumental. Enriquit per l'ús de l'or, aplicat fins i tot en relleu, el quadre ha de demostrar públicament la riquesa i la cultura del seu comitent. L'adoració, al centre de la taula, és només l'episodi culminant en l'atmosfera nocturna il·luminada pel cometa de la cavalcada de somni dels mags que té lloc a la part superior de la taula. La mirada es delecta amb una gran quantitat de detalls, des de les diferents flors en els petits pilars laterals, totes copiades de la natura, a les vestidures entreteixides amb or i als arreus dels cavalls. La descripció analítica d'aquests detalls sembla correspondre al procediment literari típic de l'humanisme grec, l'anomenada èkfrasi, que permet realitzar una descripció minuciosa de múltiples elements. L'èkfrasi, del grec antic, explicar fins al final, és la representació verbal d'una representació visual. Umberto Eco considera que, quan un text verbal descriu una obra d'art visual, la tradició clàssica parla d'èkfrasi. El tema de l'adoració dels mags és molt adequat per una posada en escena fastuosa i opulenta per celebrar la riquesa del client i l'habilitat de l'artista. Gentile es trobava molt a gust amb l'encàrrec, ja que podia anar acumulant diversos episodis sobre els quals l'espectador és invitat a detenir-se en cada un, segons el model literari que ofereix l'èkfrasi bizantina, la descripció i interpretació de les obres d'art que circulava a Florència des del 1415. L'espai prescindeix de qualsevol regla de perspectiva, tot i la profunditat de l'escena, amb personatges que se superposen d'una manera caòtica i festiva, creant un conjunt irreal i màgic. Gentile da Fabriano presenta, mou i para aquesta enorme multitud de persones. A la vora del mar infinit, per sota de la lluneta superior esquerra, les figures dels tres reis mags, al cim d'una muntanya, estan envoltats per una atmosfera de quietud còsmica, mentre que la marxa de la comitiva és sumament animada. Converses vívides, cavalls passejant i meravelles de la natura atreuen l'atenció dels viatgers. L'escena dels mags retén homenatge, adorant el nen, també al costat esquerre, està novament en calma, emanant una profunda devoció i meditació. Al segle XIII, la cortesia s'havia convertit en un poderós ideal social, transformant l'orientació militar de la primerenca societat feudal amb les noves virtuts de la moderació,
la gràcia i la bellesa exterior en la roba, la neteja personal, les maneres i les formes de comportament, la puresa de la ment, la claretat en la paraula, el conreu literari i una preferència, si més no, en les representacions artístiques i literàries dels refinaments de l'amor cortès. Per què aquests nous valors? Perquè són els que s'oposen als aspectes desenfrenats, vils, luxuriosos, físics de la vida humana que la noblesa atribueix a la pagesia. Típic és el comentari d'un escriptor cortesà. Diu, un príncep, la ment del qual no s'ennobleix pel coneixement de les lletres, degenera no poca mesura del seu autèntic estat i esdevé un rústic pagès o una bèstia. L'ideal cortesà apunta a fer de la vida aristocràtica una obra d'art, on la bellesa interior s'irradia en les formes externes, les maneres, la parla, la vestimenta, l'arquitectura, el joc, la cerimònia i la festa. L'art de Gentile era vist per la majoria dels clients rics com el cim de la pintura, els seus detalls descriptius una meravella per a la vista i el seu estil sumptuós irradiant un resplendor totalment apropiat al tema sagrat. Aquesta estètica de Gentile satisfeia els gustos d'un estrozzi que, per altra banda, no suposava l'experimentació amb els nous estils renaixentista com es palesa en els panells de la predel·la. Vet aquí un nou argument a favor de la importància del comitent i de com l'artista s'adapta als gustos del client. L'estil no és, doncs, una entitat estàtica, monolítica, sinó que més aviat respon amb flexibilitat a les diferents configuracions, mides, patrocinadors i públic. Mirem, doncs, de resumir les qualitats cortesanes d'aquesta adoració dels Reis Mags de Gentile. La noblesa com a classe equestre, com ho palesa l'esperó d'or que li treu el patge i que suggereix que Strozzi és membre de l'Orde de l'Esperó d'Or. La reunió de reis, el rei celestial i els reis de la terra, simbolitzant que Crist va néixer per governar. Les desfilades, comitives, els servidors, els animals domesticats o conquerits com els lleopards, micos, falcons, cavalls i cérvols. La casa, amb tres escenes de falconeria, falcó sobre el braç del primer pla, falcó ataca colom, dos genets amb els falcons a la part del darrere. Dos lleopards en primer pla i tres a la part del darrere, incloent la mort d'un cérvol, una clàssica temàtica romana. Com el falcó, el lleopard és un animal guerrer que simbolitza la classe guerrera de cavallers. Els mags, com la santificació dels ambaixadors, paper que va exercir Strozzi i com a santificació d'una emergent cultura de viatges mercantils. La imatge de la magrana, la túnica del mag del mig, alhora un emblema dels Strozzi i un símbol cristià de l'Església. I la mida gran, amb 27 pintures separades, escena principal, 3 a la part superior, 3 a baix i 20 panells de flors ornamentals, i els materials, molt cars, pa d'or i blau d'ultramar.